al Pic dels Estanys. Hem sortit de la presa de Montalto, hem pujat cap al Pla de Boavi, al riu Sallente, al Pla de Santa Pau, i llavors ens hem pujat cap al Pic dels Estanys per Pedres Blanques, i la tornada la farem per els Estanys i la Coma de Sotlló, Bavorte, el Coll de Sallente i un altre cop cap avall. Hem deixat el cotxe i comencem a caminar, i aquí mateix ja veiem els efectes d'un dolç allaus d'aquest hivern. Encara queda una bona congesta de neu aquí, entre els troncs i tota la destrossa que va fer. Aquí deixem la cruïlla que va a Certescans per la serra de Llurri. Aquí deixem el desviu per on vam baixar l'any passat vinguent de Broate. Un cop passat el Pla de Boavi, un pont ens permet passar a l'altra llera i ja ens endinsem cap al bosc de Boavi. Anem seguint les marques de GR que van en direcció cap a Bavorte. Aquesta és la magnífica imatge que veiem des de Cap de Broate l'any passat i que ens va fer decidir a venir al Pic dels Estanys. Allà tenim la Pica, el Sotlló i seguint la carena al Pic dels Estanys. Darrere seu el Bavorte. Anem pujant per aquest impressionant avatar que és el bosc de Boavi. Anem seguint el GR que aprofita l'antic camí que unia les valls de Cardós i Ferrera. Per aquest centenari camí. Hem superat el bosc de Boavi. Els 300 metres que ens separaven del Pla de Boavi, una pujada molt forta, i ara ja veiem les aigües que baixen pel torrent de Sallente. En aquest punt, tot i que no està indicat, si giréssim a l'esquerra aniríem cap a Broate. Nosaltres tirarem cap a la dreta, cap al Planell de Santa Pau. I anem pujant per la vora del torrent de Sallente. Com podeu veure, avui està magnífic, l'aigua és abundant i està tot preciós. Bueno, aquí haurem de travessar. Mentre seguim pujant per la vall de Sallente, darrere nostra, allà al fons veiem la vall de Romedo, per on vam baixar l'any passat de Broate. La d'avui, igual que la de Broate, és una excursió llargueta i amb força desnivell, i encara no tenim clar si farem la circular en un sentit o en un altre. Ja portem més de 2 hores i ja som al Planell de Santa Pau. I aquí se'ns obre la vall de Canedo. I allà tenim la continuació per Sallente, per la vall de Sallente. Ara decidirem si pugem per allà o pugem per allà. Deixem el Planell de Santa Pau i el camí que pujaria a Bavorte, allà baix, i finalment hem decidit que pujarem cap a Canedo. Intentem pujar per aquí Canedo gairebé sense camí. El camí es desdibuixa del tot mentre seguim les aigües que baixen de Canedo. Si fins a Santa Pau el camí era solitari, a partir d'ara, quan pugem per Canedo ja és absolutament solitari. Per aquí no hi passa mai ningú. Aquí hem d'anar pujant buscant-nos la vida perquè de camí aquí gens ni mica. El Pic dels Estanys, al quedar per poc per sota dels 3.000 metres, el deixa fora de les llistes habituals i més concorregudes. Aquí tenim el Pic de Bavorte, la carena que va cap al Coll de Pedres Blanques, Coll de Canedo i Coll de Pedres Blanques, i la carena que puja al Pic dels Estanys. Vinga,
Vinga, que ja l'enfilem. Allà el tenim. L'agulla de Canedo. I la carena que aquesta tartera ens durà a l'estany de Canedo, que suposo que ja deu ser aquí dalt. Ja som just a sota del Pic dels Estanys, Coll de Pedres Blanques, l'Agulla de Canedo, el Coll de Canedo i els contraforts que baixen de Baburte. Tenim a l'estany de Canedo, força gran i ben ple. Aquí la carena que puja al Pic dels Estanys i la tartera que estem fent, que encara està prou bé. Allà baix a l'estany, som a la carena, només ens falta aquest trosset fins al pic. I al nostre davant, tot el grup del Sotlló, la Pica, els estanys i la coma de Sotlló, i al nostre costat l'Agulla de Canedo i el Pic de Baburte. Passem pel Coll de Pedres Blanques, a l'esquerra de l'Agulla de Canedo, i enfilem per la carena cap amunt. Primer és una carena sense dificultats, però aviat haurem de començar a fer servir les mans. Primer una mica de cresta i després haurem de superar una bretxa que ens separa del doble cim que és el Pic dels Estanys. Vinga, ja només ens queda això. Hem baixat a la bretxa i ara estem pujant per l'altra banda. Allà tenim l'avancim. Vist des de la coma de Sotlló, per on baixarem després, veiem clarament el Coll de Pedres Blanques i la carena i cresta que hem anat seguint per superar l'avancim, la bretxa i després el Pic dels Estanys. Hòstia puta, ai, perdó. Ja el tenim, el Pic dels Estanys, 2.954, però ens ha costat 5 horetes. Aquí tenim la coma de Broate, per on vam pujar l'any passat. I aquí comença els Guins de l'Asa i el Sotlló i la Pica, i etc. Ara haurem de baixar cap a la bretxa aquesta i tornar-la a pujar per allà. Allà hi ha la motxilla de la Montse. Doncs vinga, anem cap avall, començarem a fer servir les mans per anar a buscar la bretxa. Aquí tenim el tram més complicadet, però aquest cop, com que ens agafa de pujada, serà més senzill. Aquí la Montse ja s'hi enfila i ella sola va cap a dalt. Penjar de les mans. Anem seguint la cresteta, superarem ja l'avancim i tirarem cap avall. Allà veiem el vermellós Sotlló i la carena que hi porta fins allà. Allà al fons de tot tenim la coma de Sallent i la seva baixada, per on haurem de tornar. Després d'envoltar el Pic de Baburte que tenim. Tornem a ser al Coll de Pedres Blanques i haurem de baixar aquesta superdreta tartera i allà baix ja comencem a veure la coma i els estanys de Sotlló. Anem envoltant l'Agulla de Canedo per aquesta tartera i allà dalt estem deixant el Pic dels Estanys. Aquí tenim els estanys de Sotlló.
Un altre cop d'ull a l'Agulla de Canedo, al Coll de Pedres Blanques i a l'abrupte Pic dels Estanys, amb unes parets per aquí impressionants. La Coma i els estanys de Sotlló estan extraordinaris. Nosaltres seguim sense camí. De fet, des del Planell de Santa Pau no hi ha camins. Aquí en veiem algun dels isars i també l'aprofitarem. Seguim envoltant els estanys de Sotlló, buscant Coll de Baborte, que ja el tenim allà al davant. Entre el Baborte i Pedres Blanques. Tenim els estanys de Sotlló de baix, mentre nosaltres ja ens anem enfilant cap al Coll de Baborte. Aquí tornem a tenir una vista extraordinària, la carena que continua del Sotlló, allà al fons el tenim el Sotlló, i la carena que portaria fins al Pic dels Estanys. Aquí el tenim, el Pic dels Estanys i el Coll de Pedres Blanques a la seva esquerra. Una mica de pujeta i ja som al Coll de Baborte. Anem baixant cap a Baborte i allà suposo que devem tenir el Coll de Sallente, on anirem i baixarem cap a la vall de Sallente. Com podeu veure, tot està extraordinari. Allà al fons tenim el Pic de Tres Pics, a la seva dreta hi ha el Coll de Sallente i li continua la carena que va des de Coll de Sallente fins al Baborte. Aquí el tenim. Francament, no hi ha paraules. Allà al fons, de color taronja, es veu el refugi de Baborte. Allà baix tenim la llauna de Baborte i aquí els últims estanys abans no ens enfilem cap al Coll de Sallente. Seguim envoltant el Pic de Baborte. Estem fent l'últim tros del Coll de Sallente. Ja som al Coll de Sallente. Coll de Sallente. Vinga, ja només... Allà al fons tenim el coll i el Pic de Becero. Nosaltres el deixarem una mica a l'esquerra i tirarem cap a la dreta, directament cap a la cabana de Sallente. Anem seguint el riu Sallente i allà baix deu ser la cabana de Sallente. Allà dalt del Coll de Sallente hem anat baixant per aquí. Ara som a la cabana de Sallente i tirem cap a baix, al Planell de Santa Pau, que ens espera aquí baix. Aquí tenim el final de la vall de Canedo, per on hem pujat aquest matí. Hem anat a dintre de la vall i allà al fons, el Pic dels Estanys. Bé, ja hem baixat d'aquí dels Plans de Sallente i ja som al Planell de Santa Pau. I aquí davant nostre, per on ens hem enfilat aquest matí, per la baixada de Canedo. Ja hem empalmat amb el camí de pujada, ja hem tancat el cercle. Opa! Ara hem de tornar a passar pels troncs.
Un altre cop travessem el pont del riu Sallente i ja tornem a ser el magnífic bosc de Boavi. Doncs bé, això sembla que ja s'acaba, tornem a ser Boavi. Ha estat una sortida extraordinària, tot i que amb força desnivell i forces quilòmetres, i també força solitària, gairebé no hem trobat a ningú excepte aquí a la vora de Boavi.